ho proven un cop i ja estan addictes, no? Que la gent comença a fumar per estar amb els amics i per provar algunes sensacions. I si algun amic teu fuma i et diu que provis una mica, clar, tu per no dir que no i quedar malament, saps, com un gallina, doncs ho proves. Els meus amics fumen, doncs vinga, jo també, i al final ja t'acabes enganxant i... Clar, com ho fan els altres, Sí. jo també ho faig. Però sí, perquè és com, clar, que no vull provar perquè no sé què, perquè té por, pues fumo y es igual. Te dicen todo el rato de fumar y te lo ofrecen, solo para la moda o para lo que hacen los demás, fumarás. Sí, que quan estàs estressat, el que sigui, diuen que fumar et calma. Yo creo que no relaja, además, huele fatal y es súper malo para los pulmones, para el corazón, para todo. No sé, Sí. hi ha moltes maneres de desestressar-se, fer esport, menjar... Un cop estàs enganxat, llavors estàs nerviós si no el fumes i per tant dona una falsa sensació quan fa molt de temps que no fumes i et fumes un piti que, oh, quin relax, quin descans. O sea, al contrario, te estropeas a ti mismo. També perquè es volen creure més grans. Hay gente que aún no le gusta, pero igualmente fuma. En realidad, aportar algo bueno no aporta nada. A una persona que és insegura, que necessita el tabac per potser sentir-se millor, per quedar millor davant d'algú. Clar, potser més que inseguretat, poca personalitat. Sí. Ajuntament de Sant Cugat.